Hola, nens i nenes, com esteu? Per aquí hem rebut centenars de cartes durant tots aquests dies. Moltes gràcies per escriure als Reis d'Orient. Per aquí no parem de treballar. Tenim un problema. Amb aquestes dimensions no entra per aquest carrer. Que no ho veus? Estic fent un missatge per la ciutadania. Un altre cop amb la teva camareta? I no m'havies avisat? Ja veig que tornes a tirar pel dret. No, Carbonet, avui és un dia molt important. Ja hem trobat la manera per poder fer arribar els Reis d'Orient per tot Sant Feliu. El dia 5 tindrem l'honor d'acompanyar a Ses Majestats com cada any i ho farem d'una manera espectacular, matí i tarda. Sense aglomeracions. Això, molt ben dit. Però no faràs cap trapelleria, oi, aquest any? Per què m'ho dius, això? Jo? Però si t'hi ha ajudat a repartir els fanalets. Això, els fanalets, ja els teniu ben muntats? Penseu que la foscor arribarà ben aviat i haureu de posar els fanalets a les vostres finestres i balcons perquè d'aquesta manera el rei sàpiga on viviu. I sobretot, pengeu-los just abans del missatge dels Reis d'Orient. Sí. Tot això està molt bé. Però ja tens la clau màgica de la ciutat? Perquè jo tinc les meves i no te les penso deixar. I tant que sí, està tot previst. Els membres del Consell d'Infants ens deixaran la clau màgica, el pa i la sal. Doncs si està tot previst, a treballar, que tenim molta feina. Va. I vosaltres ja ho sabeu. Estigueu ben atents per rebre els Reis d'Orient. Estigueu ben connectats i escolteu el seu missatge. I ara que no en sent ningú, estem preparant un encanteri màgic. Escolteu-lo bé i xiu-xiuegeu-lo en els vostres fanalets. Amuletes, pornejos, lluents. Porta Sant Feliu la màgia de la nit de Reis. Amuletes, pornejos, lluents. Porta Sant Feliu la màgia de la nit de Reis. Amuletes, pornejos, lluents. Porta Sant Feliu la màgia de la nit de Reis. Sí.